l'organització veïnal dels FEDERs. En primer lloc, li vull donar les gràcies per confiar-me en la presentació, que és tot un honor. Sense ànim de fer spoiler, si us vol vindre per la solapa i mirem la guarda, i veurem un petit extracte biogràfic del seu autor, el doctor Xavier Milian, que us en faig un cas. Que no va dir que fos molt breu amb el seu currículum, però penso que és important. Neix a Reus l'any 1984 i la data de naixement pot ser rellevant, però no ho és si pensem que el Xavi, en aquests 30 i pocs anys, s'ha tret una llicenciatura d'Història per la Universitat de Barcelona, una llicenciatura en Periodisme per la Universitat Rovira i Virgili, un màster d'Anàlisi Política per la UOC, un màster de Dret Públic i Estudis Avançats en l'Administració per la URB i un doctorat en Dret per la Universitat de València. Com a militant o dins del que podem anomenar com a acció social, en Xavier ha estat impulsor del portal web dels moviments socials del camp poblaviu.cat, impulsor de Ràdio Terra, la ràdio digital dels Països Catalans. Ha estat militant dels Maulets, membre del casal d'Espartaferro de Reus, militant de la CUP de Reus, afiliat a la COS, etc. Professionalment ha estat assessor del grup municipal de la CUP a l'Ajuntament de Reus i encara ho és a la Diputació de Tarragona. Ha coordinat la publicació de l'obra de l'Andreu Nin, l'incendi imperdurable, la qüestió nacional a l'estat espanyol. Actualment està col·laborant també en la preparació del llibre de Fèlix Curull sobre la panoràmica del nacionalisme català, si no m'equivoco. Avui, si no entès malament, ens estrenem el doctor Xavier Milian com a autor i un servidor com a presentador de llibres d'altres autors. Quan en Xavi em va dir de presentar el llibre, no em va costar massa dir-li que sí, per moltes raons, però sobretot una per damunt de totes. Com moltes de vosaltres, jo soc FEDER. En paraules de l'autor, aquest no és un llibre per parlar de l'octubre, tampoc és un llibre sobre el procés, és un llibre que pretén ser una invitació a pensar, a reflexionar i a debatre sobre com i per què han nascut els FEDERs. Però m'estimo més que sigui el seu autor que ens desgrani fins al punt que hi vulgui què és o què pretén ser aquest llibre, com s'estructura el mateix, etc. Bona nit, Jai. Bé, bona nit. Bon vespre a tots i a totes i en primer lloc demanar-vos disculpes perquè vam pensar de fer aquest acte en aquest espai, ja que era el carrer Major, i el carrer Major doncs, sempre és el carrer cèntric de qualsevol municipi, el que no sabia és que hauríem d'entrar pel carrer d'en Riudecols, que avui és una casa així, i el que tampoc sabia és que el pressupost de la Generalitat està tan fumut que et dono les claus i ho has d'obrir tu perquè no hi ha prou recursos per tenir una persona contractada per cobrir la sala. No sé si és pressupost o és perquè avui no ens arreca cap conseller ni cap persona que té americana i corbata, llavors potser sí que paguen les extres. En tot cas, doncs, demanar-vos disculpes i creia important d'explicar-vos-ho perquè veieu doncs, com està l'administració pública autonòmica actualment. Si tenim una sala com aquesta, en la qual es podien fer actes cada dia per promoure la cultura i doncs, ja veieu com està el tema i com funciona. Dit això, i abans d'entrar en el contingut del llibre, m'agradaria fer-vos un seguit de prèvies bàsicament per explicar-vos com sorgeix aquest llibre. La primera qüestió, que implica un repte important per mi, és que aquest llibre no és una idea que vaig tenir jo, em vaig ficar a escriure-la i llavors vaig buscar un editorial que m'ho volgués publicar, que és el que acostuma a passar habitualment, sinó que va funcionar la cosa al revés. Va ser l'editorial, justament un cap de setmana en què estava fent celebrar la sanitat pública al Ziri i a Sueca, vaig passar per València de tornada, perquè se'm va acabar el cotxe tirat al mig de l'autopista i vaig haver d'anar a València a buscar un cotxe de lloguer per poder tornar cap a casa i vaig coincidir doncs, amb una de les persones que porta aquest editorial i això ens farà ja un any, tot just abans de Setmana Santa, just abans que el FEDERs m'aixequessin per primer cop les barreres de les autopistes i em va dir, ostres Javi, seria molt interessant que escrivissis un llibre sobre això i també doncs, una mica per aquest doble currículum que l'Alba ha traçat una mica doncs, des de la vessant acadèmica, però també des de la vessant nostra persona que porta més de mitja vida participant en moviments de base i d'autoorganització, no? Com és el cas del FEDERs. I llavors doncs, va ser això, va ser un encàrrec i va ser un repte doncs, perquè era un encàrrec i també era un repte perquè aquest és el primer llibre doncs, que escric jo personalment. Sí que jo anteriorment doncs, n'havia promogut un altre dels companys del Diable Gros, però és el primer
cop que surt el meu nom, per dir-ho d'alguna manera, a la portada del llibre, i és el primer cop que no fan un signe dedicatòries, per tant també us demano disculpes si no estic a l'alçada, però m'estic estrenant en tot això. Tanmateix, un altre dels principals reptes que tenia a l'escriure aquest llibre, ja puc dir que l'he comprat amb escreix, i ho dic perquè, com us comentava, fa un any em van encarregar el llibre i al cap d'una setmana el tenia escrit. Bàsicament perquè, com que tenia tot el cap, doncs només em va fer falta fer cap davant d'ordinador i començar, com es diu vulgarment, a vomitar tot el que tenia al cap de setmanes i setmanes de participació en el Fòrum Llibres. I per qüestions de l'editorial, doncs no ha sortit fins fa dues setmanes. I llavors va, van dir, ja bé, mira't el llibre i a veure si hi ha alguna cosa que ha quedat caducada i tal i qual. I només vaig afegir tres línies més del que ja tenia escrit fa un any. Per tant, el primer repte, que era escriure un llibre que amb el ritme que portava els esdeveniments en aquell moment no pogués quedar caducat en tres dies, doncs aquest dia sí que el puc dir almenys que l'he assolit. També queda pendent de veure si he assolit altres reptes que em plantejava. El primer d'ells és que aquest llibre pugui resultar igual d'interessant per gent com la majoria de vosaltres amb qui comparteixo semblar cada dimarts i amb gent doncs, que esteu posats en el pinol per alguna manera del que són els FDRs i coneixeu les dinàmiques i coneixeu els debats que hi ha, però que alhora també pugui resultar interessant per gent que l'únic que sap dels FDRs doncs, és cada cop que estan en autopistes, que és quan llavors surt a la tele dels FDRs, o com el cas d'avui, en què un grup de gent ha aturat aquest autobús masclista a l'entrada diagonal i automàticament, com que era una acció no? així transgressora, doncs ja automàticament eren els FDRs que han fet aquesta acció quan això no està organitzat pels FDRs ni res, no? Però ja hi ha aquesta associació d'idees de fets d'aquest tipus en què darrere hi ha els FDRs. I això ho dic per enllaçar amb la segona qüestió, que és que a l'hora d'escriure el llibre doncs també m'ha hagut de rellegir un altre cop, un cop ja el tenia escrit, no sols per corregir les errades, etc. sinó perquè malauradament estem instal·lats en un estat d'excepció, estem instal·lats en una criminalització del que són els FDRs, estem instal·lats en interessos d'aquells que els agradaria tornar a l'autonomisme, aquelles pantalles passades, i per tant el que es dediquen doncs, és sistemàticament a través dels mitjans de comunicació de criminalitzar i de ridiculitzar i de reduir i de caricaturitzar el que és els fenòmens dels FDRs i sobretot la gent doncs, que hi participa. No? I per tant, a l'hora d'escriure he hagut d'anar en compte de no escriure res d'aquestes coses que no es poden saber o que poden donar pistes, no? Perquè en el moment en què estem vivint doncs és complicat i per tant doncs, la repressió és un fantasma que sempre està entre nosaltres. No? Per molt que en sec hi hagi etapes en què aquesta repressió es fa més evident o no, aquesta repressió doncs, sempre hi és, i és per això també que aquest llibre doncs, el vaig dedicar a l'Adrià Latamara, que no cal que us expliqui la història de l'Adrià Latamara perquè tots i totes ja la coneixeu sobradament, i és per això també que els beneficis que em pertoquen a mi com a autor dels llibres que es puguin vendre doncs, no me'ls quedaré jo, sinó que aniran a finançar l'Arta Solidària, que també, com tots i totes sabeu, doncs és una organització antirepressiva que es dedica precisament a donar suport jurídic i suport polític a tota aquella gent doncs, que pateix en la seva pròpia pell la repressió policial i judicial de l'estat espanyol. No? Dit això, també aclarir que això no és un llibre d'aquests que apareixen constantment del que bonic que va ser l'octubre, no dic que no ho fos, ni molt menys, ni que expliqui com un conte què és el que va passar, sinó que és un llibre que intenta, pel meu currículum, almenys així intentat, anar a plantejar un debat una mica més en profunditat del que implica el FDRs i del que implica la situació política que estem vivint actualment dins doncs, d'un context històric que crec que ens explica moltes coses, i per això gran part del llibre és històric, per explicar on ens situem i on ens trobem ara mateix. I dic això perquè es produeix una paradoxa, que és que en el moment en què més la ciutadania d'aquest país s'ha polititzat i s'ha trencat aquell gran silenci, aquell gran tabú imposat per la dictadura de no poder parlar segons què amb els veïns o les veïnes o fins i tot amb els llibres familiars, doncs tot i aquest augment de politització de la ciutadania i de reflexió i de ser partícip de la història, els llibres que encara es continuen publicant faran un lector com un individu que no té certes capacitats o cert nivell per entendre
la política en majúscules, no? I precisament el FDR és això, és socialitzar la política i ser cadascú a la seva manera partícip d'aquesta política i d'aquest procés que estem vivint, no? Per tant, crec important de començar a engegar publicacions que no sols expliquin que l'octubre ens van fotre cops de porra, sinó que intentin anar una mica més enllà del que és el que estem vivint, sobretot per poder continuar construint entre tots i totes tot això. I en el fons, el llibre el que pretén fer són dues coses molt senzilles i alhora complicades. Una, posar en valor tot allò que estem fent durant aquest primer any de vida del FDR, perquè molts cops el dia a dia, no? I les limitacions en les que es trobem i allò que voldríem fer i no som capaços de fer encara fa que molts cops ens entrem en una mentalitat pessimista de derrota, i crec que a vegades quan veus les coses des de fora, no? I de forma reposada, te'n dones compte realment del que estem sent capaces de construir i d'allò que estem protagonitzant, no? I aquesta era una primera qüestió que volia ficar de relleu amb aquest llibre. I la segona qüestió que volia plantejar és, bàsicament, a tota aquella gent que encara no ha fet aquest pas de fer-se partícip, de fer-se protagonista d'aquesta història, doncs d'implicar-se al FDR, intentar trencar amb els prejudicis que hi ha a través dels mitjans de comunicació del que són els FDRs, i alhora també aquella gent, doncs, que hi sou de fa temps i que teniu responsabilitats i que teniu un paper actiu, doncs, a plantejar-vos les reflexions que puguin servir, doncs, per encarar els debats que venen i sobretot per un objectiu molt concret, que és ser conscients d'aquelles limitacions en les que es trobem i ser conscients d'aquelles potencialitats que tenim com a projecte per tal de superar les primeres i d'explotar al màxim les segones de cara, doncs, a consolidar aquest projecte que ja portem un any fent i fer que aquest, doncs, vagi a més i vagi consolidant-se i creixent dia a dia, tant en quantitat com en qualitat. I abans d'entrar en el llibre, una darrera cosa a destacar, que és el pròleg que ha escrit el Jordi Muñoz. El Jordi Muñoz, per qui no ho sapigueu, doncs, és un politòleg valencià d'origen també, com a editorial, que dona classes a la Universitat Autònoma de Barcelona, i vaig pensar en ell perquè promovés aquest llibre, i ha sigut, doncs, un orgull i una satisfacció que se vingués a fer-ho, perquè és un politòleg, doncs, que considero que fa unes bones radiografies de l'actualitat política que vivim, amb els articles que va publicant, doncs, el diari Ara o en diferents revistes, i alhora també no sols això, sinó que, com us deia, l'objectiu és anar una mica al fons de qüestions estructurals, doncs és una persona que també sempre intenta analitzar l'actualitat des del punt de vista d'aquestes estructures polítiques, no? I per tant, creia que era un autor, un investigador, que anava molt d'acord amb la filosofia que pretén aconseguir arribar a aquest llibre, i després ja jutjareu si ho ha aconseguit o no. Dit això, explicar-vos una mica l'estructura del llibre, com deia l'Albert, sense intentar fer cap mena d'espoiler, perquè si no, us ho voldreu llegir, llavors malament. El llibre es divideix bàsicament en dues parts, una primera part introductòria, però que s'allarga quasi a la meitat del llibre, i que bàsicament és un relat històric des de l'autarquia franquista fins a l'actualitat. No us espanteu. Els historiadors som així, que l'explicar una cosa sempre ens en deixa més enrere, però el que pretenia fer, crec que era de justícia fer-ho, i de fet estic treballant per aquest estiu, ho estic llibre al respecte, és començar a explicar la història amb una visió diferent a la que ens han venut. Bàsicament perquè la història que ens han venut és la que justifica i legitima el règim del 78, que precisament és el que ara mateix estem qüestionant com a FDR i com a procés de ruptura democràtica en aquest referèndum que vam fer l'octubre. Per tant, si hem vist que aquest règim no s'aguanta i hem vist que el veritable rostre d'aquest règim, doncs, quan han tret els piolins al carrer, quan han aplicat el 155, quan estem veient el judici que s'està donant a terme aquests dies al Tribunal Suprem, no entenc com encara podem comprar, no?, aquest relat històric que ens han venut des de llavors, dient-nos, doncs, que allò que va passar a finals dels 70 va ser, doncs, no?, un renaixement i una recuperació de la democràcia, etcètera, etcètera, coses que molta gent fa anys que diu i que costaran de veure si no anaves a llegir coses que eren les més fàcils de trobar, però que a dia d'avui una de les grans coses que hem aconseguit, crec jo, en el moment en què estem, és
doncs això, no? Veure realment quin és el rostre d'aquest règim i poder ser crítics i poder qüestionar-nos moltes de les coses que fins ara hem viscut. No? Els que vingueu els divendres a la presó ja sabeu que des de fa unes setmanes cada divendres fot un rotllo sobre alguna història, doncs una mica és en aquesta línia que he enfocat això. I sobretot, no per explicar les grans polítiques i els grans protagonistes de la història de la transició, sinó per posar en relleu el que dona peu a la segona part del llibre, que són els propis CDRs, i que és el subtítol del llibre, que és l'autoorganització veïnal. I en això em centro, sobretot, a partir dels anys 50, quan es produeix doncs, aquesta onada migratòria de milers de persones que van venir aquí fugint del caciquisme, fugint d'una estructura feudal de la societat per intentar guanyar-se la vida, i que quan va arribar aquí tenia una malata amb les quatre coses que tenia i res més. No hi havia com ara uns serveis públics, encara que aquests estiguin en perill, que garantien un mínim de qualitat de vida, sinó que la gent es va haver d'espavilar i es va haver d'organitzar per dotar-se d'aquelles coses que necessitava per poder viure amb un mínim de qualitat de vida. No? I això doncs, no seré jo qui us ho expliqui, doncs, tots aquests barris que la gent va construir en les seves pròpies mans, que no tenien clavegueram, que no tenien electricitat, que no tenien aigua, i com a partir d'aquesta època, dels 50 als 60, els veïns s'organitzen, els treballadors i les treballadores s'organitzen, la ciutadania s'organitza en partits polítics i tots sota una dictadura amb unes condicions doncs, molt més dures que no pas les que tenim avui, o almenys amb unes condicions aparentment molt més dures de les que tenim avui. No? I crec que el FEDER, dins d'aquesta doncs, història recent del nostre país, sorgeix una mica per la mateixa necessitat que sorgi llavors, no? Davant d'un buit de poder, davant d'una manca de lideratge polític, de construcció d'un futur, d'una estratègia a seguir, doncs la gent es dona compte de la necessitat d'autoorganitzar-se per fer que allò que l'1 d'octubre van poder fer no descarrili, no tiri enrere i es compleixi doncs, aquell mandat democràtic, no? Que és una qüestió que analitzo més amunt. I sobretot perquè aquest règim del 78, si una cosa molt important va ser capaç d'aconseguir, és que tota aquesta gent que al llarg de 20 anys, 30 anys, lluitant a clandestinitat, s'organitzava, etc., en els 80 va acabar doncs, seguint amb una poltrona, amb l'americana i corbata, ja fos en un saló de plans d'un ajuntament, ja fos al Parlament de Catalunya, i a poc a poc tot allò que s'havia construït des de la clandestinitat, amb molts esforços, amb molta repressió, es va anar desfent, i aquelles associacions de veïns que 20 anys abans havien segrestat autobusos o havien fet acampades per exigir un centre d'atenció primària o per exigir una escola digna, etc., ara només es dedica doncs, a organitzar un cop l'any les festes del barri, muntar una nòria i un saltamontes d'aquests i un concert de carioca i poca cosa més. No? Si una cosa ha aconseguit aquest règim del 78 és que hem renunciat a la nostra condició de ciutadania, que hem renunciat a la nostra capacitat d'influir en aquells efectes col·lectius i que ens haguem relegat, ens haguem permès el luxe i el privilegi de dir no, jo només un cop cada 4 anys voto i hi ha una gent professional que ens fa totes les coses per nosaltres i així ens ha anat. No? Doncs el partit polític que ha governat els últims anys, el partit polític més corrupte de tota Europa, i no cal parlar doncs, del que tenim aquí a casa, que també déu-n'hi-do, no? Per tant, si crec que hi ha una cosa a destacar del que ha significat el FEDER des d'aquesta perspectiva històrica, doncs és iniciar amb el trencament d'aquesta dinàmica, no? Un trencament d'una dinàmica que quan va esclatar el moviment del 15M l'any 2011 es va ficar sobre la taula aquesta necessitat d'avançar cap a models democràtics més participatius, aquesta necessitat de prendre un compromís que l'individu com a corresponsable d'aquests afers col·lectius que ens afecten a tots i totes, com a ser protagonistes de guiar el futur de les nostres vides, en aquell moment va fracassar de pocs mesos i a més va acabar de la pitjor manera, que és que si bé l'objectiu era ampliar per baix un procés de transformació democràtica, va acabar sent l'excusa per fer una plataforma electoral que no ha sigut capaç d'obrir res per baix, sinó que al final la conseqüència ha estat que s'ha tancat tot per dalt. I per tant, una de les preguntes i dels dilemes que planteja també en aquest llibre és si el FEDER serà realment una llavor d'un procés constituent o serà un
nou intent de 15M, no? Un nou intent de gent que amb bona fe s'organitza, inicia un treball de barri, inicia un treball horitzontal, però finalment s'acaba imposant doncs, aquest règim del 78 i tot s'acaba canalitzant cap a un partit polític que acaba desfigurant tota iniciativa popular que hi hagués a la darrera. Hi ha un segon capítol, dins aquesta primera part, que es diu 40 o 4 mesos que van extremar el món, una mica homenatge al llibre de John Reed quan parla de la revolució de 1917, i que intento també aportar un relat històric més recent, òbviament, del que va succeir des del 20 de setembre fins al 21 de desembre. Bàsicament perquè aquesta producció editorial comercial que us deia i també els partits polítics hegemònics han construït un relat idealitzat i romàntic sobre el que va passar l'octubre. No? I jo vull recuperar una anècdota del que em va succeir a mi personalment l'octubre en el Col·legi Prim de la ciutat de Reus, que és el col·legi del barri on vaig néixer i on vaig créixer, en el qual doncs, vaig estar com molts de d'altres des del dia abans i allí acampant. Aquell dia vaig fer d'apoderat i quan ja eren les 6 de la tarda ens van cridar els treballadors, bueno, treballadors no, responsables, no me'n recordo quin nom era exactament, perquè primer eren representats en la Generalitat, però després no, no sé quina història hi va haver. I vam fer una reunió allí en una aula i hi havia tots els apoderats de les diferents entitats, els diferents partits, etc. etc. I ens vam plantejar la necessitat de que veien el que estava passant a Montroig, perquè aquesta reunió es va convocar 3 minuts després de que arribessin les imatges de Montroig, i com que estaven dormint, com sabeu, en un hotel de Reus, van dir, si vénen de Montroig, en un hotel de Reus, en l'entrada de Reus al vostre col·legi, vindran aquí directament. I llavors van dir, si ve la policia, el que farem és ens seran tots a terra, farem silenci, deixarem un passadís perquè pugui entrar la policia, agafar les urnes i prendre-les. I vaig dir, home, això és el que estan veient tot el dia, que sortir Reus, perquè mentre els altres llocs han defensat les urnes, aquí els hem fet el passadís perquè es poguessin prendre les urnes, jo considero que aquesta no és una estratègia efectiva. I el van dir, oh, doncs ho fem això, o tanquem el col·legi de la Colòmbia, perquè ens han trucat, aquell dia tothom trucava. Ens han trucat un que estava corrent i que venen aquí, venen aquí, venen aquí. Al final, òbviament, no van venir. El que va succeir, que quan estàvem fent aquesta reunió, jo i els meus dos companys ens vam quedar els únics dient de no fer res d'això i que si venia la policia, però específicament com s'havia fet a la resta de llocs, plantaríem resistència. Però com que ens vam quedar en minoria, va sortir aquesta persona fora, on hi havia 500 persones que portaven des del matí defensant l'escola i va anunciar això. La resposta va ser, aquí no es veu ningú. I aquesta és la reflexió de l'octubre, que l'octubre va ser gràcies a la gent. I per tant, aquest és el punt d'inflexió real que dona peu a FDRs, que és per molt que hi hagués interessos de determinats partits, de determinades entitats, etc., per prendre aquesta actitud, doncs la gent que portava allí un munt de temps, que no estava organitzada, que s'havia trobat, i després me'n recordo trobar-me veïns que mai havia pensat que serien allí, perquè mai m'havia trobat a parlar de política amb els de l'ascensor. Doncs aquella gent va dir, no, aquí no es mou ningú i si no la policia ens ha d'arrencar les urnes de les mans. No? I per tant és important de ser crítics i autocrítics amb el que va succeir aquests mesos, perquè igual com deia que l'objectiu del llibre és aprendre les limitacions i les potencialitats que tenim com a FDR, l'única manera d'afrontar els mesos que venen és fer un exercici crític i autocrític del que va passar llavors, tant l'1 d'octubre com el 3 d'octubre, com el 25, 26, 27 d'octubre, com el 28, 29, 30 d'octubre, etc. No? I des d'aquest plantejament crec que podem aportar alguna cosa al futur i si ens quedem amb una visió romàntica i de que bonic que va ser tot i de l'emoció que hi ha de ser, perquè el que vam viure va ser un xoc psicològic molt important, amb això crec jo que no ens servirà per avançar, principalment ens quedarà per recordar allò que hagués pogut ser i que no va acabar sent, no? El que diu bastant també dels interessos de determinats sectors. I fotut tot aquest rotllo, ara començo a parlar del FDR del llibre. I bàsicament el que faig és dividir-ho també en dues parts. La primera part que plantejo és doncs, una mica una radiografia de quina és la naturalesa del FDR, de quan neixen, de quina gent la conforma, de com s'organitza, sense entrar en detalls, com deia abans, perquè no es pot, ni tampoc crec que sigui necessari,
sinó per trencar una mica amb la imatge que s'ha venut, no? Perquè molts cops la gent que només mira veu les coses per la tele, veu doncs, a la matinada al Carràs, a l'autopista, amb 30 o 300 encaputxats tirant rodes al mig de la carretera per tallar el trànsit, i en canvi no veu que les assemblees del FDR doncs, hi ha molta de la gent que esteu aquí, que heu vist la dictadura, que no us encaputxeu, però que teniu el mateix grau de compromís i el mateix grau de lluita que els que sí que prenen aquest paper. No? I crec que és important per fer una evidència que quan està tan de moda parlar de moviments transversals, etcètera, etcètera, jo crec que el FDR realment, a mi m'agrada la paraula transversal, m'agrada la paraula plural, i crec que el FDR és això, és trobar-se gent que potser fa 10 anys o tota la vida havien votat el Pujol o fins i tot el Felipe González a les espanyoles, a gent que fa 20 anys era insubmís i era soci, continua sent soci del Treball Llibertari del seu municipi. No? Tot un ampli ventall d'un espectre ideològic bestial, i que això fa doncs, que tot aquest còctel i aquest olla barrejada, trobar-se cada setmana en una plaça i treballar plegades, doncs impliqui el que considero que també és el FDR, que és una gran escola d'empoderament, de presa de consciència política, de compartir experiències que molts cops no és que siguin diferents, sinó que poden arribar a ser antagòniques, etc. I crec que aquest doncs, és un valor molt important del que és el FDR, i a l'hora demostra el que realment és el FDR, que és un moment plural i en el qual hi ha que abordar tot tipus de gent que simplement tingui la voluntat de ser protagonista de la història. No? I crec que aquesta és la qüestió central. Continuo explicant doncs, la naturalesa del FDR, com deia, com s'organitzen. Fico unes quantes paraulotes que fa molts anys ningú utilitzava i ara comencen a ser d'ús quotidià, com és procés constituent, com és poder popular, com és autoorganització, com és autonomia, amb paraules doncs, que abans només feien servir determinats moviments i que gràcies també a l'acció del FDR doncs, ara estan molt més socialitzats i tothom entén molt més el que vol dir això. No? El que vol dir un moviment de base, el que vol dir un moviment horitzontal, el que vol dir un moviment que és autònom de tot poder i que s'autoorganitza i per tant decideix entre tota la gent que en forma part cap on vol avançar. Una altra qüestió que també plantejo i que segurament no resultarà familiar és la manca d'una agenda pròpia com a FDR. No? És aquesta qüestió que molts cops s'ha plantejat de que com que no tenim una dinàmica clara, una estratègia clara, o no tenim clar cap on han d'anar els esdeveniments, molts cops tenim la sensació de que anem una mica al revolt dels esdeveniments externs que succeeixen. No? I pretenc doncs, plantejar aquestes limitacions per ser-ne conscients, els que ho coneixeu ja sabeu que molts cops ho plantejo, no? De que no ens hem d'atabalar ni ens hem de deprimir perquè tinguem moltes limitacions o perquè no siguem capaços d'arribar on volem, sinó que simplement és tan senzill com ser-ne conscient per poder anar plantejant cada cop reptes majors i poder anar superant aquestes barreres. No? I també plantejo una reflexió de com poder afrontar aquest debat per intentar generar doncs, aquest mínim comú denominador que aplegui a tots els FDRs per poder teixir, no?, amb una resposta a les necessitats de la societat i a aquells debats que generen en el si d'ella, ja sigui doncs, el tema de l'habitatge, el tema de la sanitat, el tema de la dona, no? Aquesta setmana tenim una vaga convocada, etcètera, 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 perquè la qüestió del FDR és que no sols volem que es proclami una república com un simple canvi de bandera, un simple establiment de noves fronteres, sinó el que volem com a moviment de base no és ser partíceps i definir entre tots i totes quina és la república que volem construir. Perquè si volem fer amb aquest gran esforç, aquest esforç gran, i anant en contra de la Unió Europea, en contra de l'Estat espanyol, en contra, etcètera, etcètera, de tot, de Vieta i Mariano, com es diu en castellà, és perquè volem fer una cosa que quedi pel futur, que sigui millor que allò que tenim ara. No? Per tant, aquest és un debat que crec que és essencial. I també, altra qüestió que plantejo és el paper que ha de tenir o que pot jugar el FDR fent la metàfora clàssica de la ciència política del taulell d'escacs. No? En el taulell d'escacs hi ha unes peces d'un color un costat, hi ha unes peces d'un altre color un costat, les que són d'un mateix color tenen característiques diferents i per tant poden fer moviments completament diferents, o el mateix el moviment d'un poc, el moviment d'una reina o d'un cavall, però en canvi els moviments que acaben protagonitzant aquestes peces van tant en funció de les peces que tenen enfront
com van també en funció de les peces que tenen al seu costat. No? I d'aquesta manera intento analitzar quin és el paper que pot tenir el FDR dins del bloc sobiranista, és a dir, de les peces del seu propi color, com també enfront de l'estat espanyol i tots els seus instruments, ja sigui la policia, ja sigui la justícia, si es pot dir justícia, la justícia judicial, ja sigui la monarquia, etc. No? I per tant, des d'aquesta perspectiva, el que intento fer ja en la segona part d'aquest llibre, o millor dit, en la segona part, que és el quart capítol, és plantejar quins són els possibles escenaris. No? O sigui, començo el llibre parlant del passat, després parlo del present, de què són el present dels CDRs, el que intento al final, que és més complicat, és plantejar quin futur més possible. I òbviament, com que no tinc cap bola de vidre, ni he estudiat res d'esoterisme, ni futurologia, ni coses d'aquestes, doncs ho intento fer des de les úniques eines que tinc, que és intentar analitzar com aquest taulell d'escacs les peces es poden moure i en funció d'aquests moviments, quins moviments pot fer el CDR i com es pot adaptar. No? I per tant, doncs, plantejo fins a un total de 4 escenaris, tenint en compte bàsicament dues qüestions. Una és el grau de repressió, entenent el grau de violència de l'Estat per defensar l'estatus quo, i en segon lloc, en base a com aquest bloc sobiranista es va definint i va avançant o retrocedint en aquesta cosa que anomenen procés sobiranista, però que a mi m'agrada més parlar del procés de ruptura democràtica. No? I com, doncs, ja siguin els partits polítics, ja siguin les entitats sobiranistes, amb el CDR pot intentar forçar l'agenda per fer avançar doncs, totes aquestes peces cap a l'objectiu comú. No? I en aquest sentit, us recordo que això vaig escriure fa un any, doncs, després llegint-ho ara, crec que no és que l'encerti i faci el pel 15 a la revessa, però sí que crec que durant aquest temps, depèn dels mesos i les setmanes, s'han produït diferents escenaris i crec que els CDRs sí que poden dir doncs, que en determinats moments han plantejat moltes limitacions, però en determinats moments han sigut clau perquè no hi hagués un retrocés. No? Em refereixo, per exemple, a dies com l'encertar del Parlament, que tots i totes sabem doncs, que potser allí hagués pogut haver alguna cosa més, però el simple fet de fer una mobilització en un moment en què tot estava desmobilitzat, en què no hi havia cap orientació clara de cap on s'anava aquesta tancada del Parlament, de fer recular no, fins dins el propi edifici del Parlament la policia, va fer doncs, que hi hagués un reviscolament del procés i sense anar més lluny, doncs, l'última vegada, el 21 de febrer, crec que el FDR doncs, també van tenir un paper molt, molt important i molt capdalt i que demostra que tot el que s'ha de treballar des de fa un any comença a donar els resultats i comença a esdevenir el FDR doncs, un moviment de referència pel conjunt de la societat. No? Per tant, i acabo, però sempre m'estan no porto, últimament m'ha fet un cronòmetre i avui no ho ha fet, a nivell de conclusions, no? Per ficar una mica l'accent en determinades coses que crec que són les més fonamentals. En primer lloc, el FDR és com aquest nou intent de revertir aquest procés històric de desconnexió entre la ciutadania i el que són els afers col·lectius. Crec que és una qüestió fonamental i central i per això doncs, tant el títol com el subtítol del llibre hi fan referència. En segon lloc, ficar en valor el que s'ha pogut construir en un any, sense recursos humans, quasi, sense recursos econòmics, sense recursos de cap tipus i sense cap mena de suport extern. El FDR ha aconseguit estendre's al conjunt del territori i segurament doncs, els primers dies eren 300 a les reunions a la plaça i ara en són 20 o 25 o 30 o 10. Per això vol dir que després de tot un any i amb tots aquests condicionaments, el fet de que ara encara quedin tant FDRs amb tanta gent organitzada és un triomf per revertir doncs, aquesta dinàmica històrica que, com deia, que es ve produint. No? I en tercer lloc, doncs, també ficar la relleu això de Recus Gaia, no? Que crec que el CDR cada cop està guanyant una major referencialitat, una major influència. No sé si és per bé perquè el CDR ho estan fent molt bé o per mal perquè els altres ho estan fent molt malament, però en tot cas crec que això és una realitat. I acabo el llibre amb una frase que us llegeixo literal, perquè crec que és el resum de la filosofia d'aquest llibre
que és, espero bé, hem pogut contribuir a situar el debat i aportar idees que ajudin a que aquest pugui arribar a bon port. I l'última frase diu, la resposta està a les vostres mans. Gràcies. Quatre notes que vaig prendre mentre m'estava llegint el llibre. Alguna ja té la resposta implícita, però igualment t'ho llanço, perquè mentre la gent s'ho pensa, si pregunten o no, doncs... Mira, fa uns dies Ferran Adrià, en un programa de televisió, amb molt mala fe, li van fer la següent pregunta. Preguntar-se en Catalunya quines som és complicat, i ell va respondre, Catalunya és un reflejo de lo que está pasando en la sociedad. Por primera vez, la sociedad tiene voz, o las redes sociales. Hace 10 años no existían las redes. Nadie, ni políticos ni periodistas, está preparado mentalmente para que mañana las personas tomen la iniciativa, como está sucediendo en Cataluña. Per altra part, el cantant Carlos Baute també comentava fa uns dies, i és curiós perquè amb el tema venezolà no és de la mateixa idea, però ell va expressar el següent, no? Que parlant del procés català, el pueblo soberano, hay que hacerle caso. Et volia preguntar, en primer lloc, si creus que això és real i el poble s'està organitzant arreu, o més aviat el poble s'està organitzant en alguns indrets a causa de les extralimitacions dels governs als quals pertanyen, sobre ells mateixos, o que seria el mateix els llocs on estan passant, els governs s'han oblidat que governen pel poble. Més o menys és això. Hi ha una altra pregunta, que potser es toca amb aquesta, que volia preguntar el que tu d'alguna manera dius a la contraportada. En què ens diferenciem de l'històric associacionisme veïnal? Som un nou 15M o la llavor d'una transformació que vol anar més enllà? Una mica la pregunta ja m'està apuntant en alguna direcció. I després, aquesta pluralitat dels integrants del CDR no ens dificultarà assolir un objectiu comú? Bé, començo per la primera. Jo crec que, no m'he deixat de comentar-ho, i aquí ho escric, els primers CDRs neixen a la primavera-estiu, però quan és quan realment el fenomen explota i s'organitza tot arreu? Just després del 3 d'octubre. I per què succeeix això? Perquè és quan la gent veu la necessitat d'organitzar-se i hi ha un buit. Ha passat l'1 d'octubre i ha desaparegut de la tele aquells que durant anys i mesos havien dit cap on estàvem anant. I és la necessitat que en el fons acaba fent que la gent surti i s'organitzi. Quan veu que hi ha un buit i que l'única forma de resoldre aquesta situació és prenent partit i prenent un compromís d'organitzar-se per intentar condicionar, intentar influir en allò que tot se'ns afecta. I precisament és això, és el que deia, quan la gent s'organitza quan el franquisme, quan té unes necessitats de materials de vida, amb el lloc de feina, etcètera, que veu que aquells que haurien d'estar vetllant perquè això funcioni renuncien a això. I per tant, jo crec que el FDR, el moment en què esclata, és precisament per això, perquè hi ha una desorientació completa, els que fins llavors els responsables dimiteixen d'aquesta responsabilitat i no se'ls veu per enlloc, no? I el 28 d'octubre això ho vam veure clarament i durant molts mesos ho vam anar veient i llavors és quan la gent diu o ens organitzem nosaltres o això no va enlloc, no? I aquesta qüestió crec que és fonamental. I després, el que deies a l'última pregunta... Ah, de la pluralitat. Això doncs ho plantejo aquí, no? Que hi ha coses que en el seu moment planteja la dialèctica i són potencialitats i són limitacions a l'hora, no? I el fet que hi hagi una gent tan diversa és una limitació en tant en quant molts cops s'allarguen molt i a vegades molts cops costa arribar a un punt de consens, però alhora és una potencialitat, perquè aquesta experiència, com deia abans, genera que molta gent trenqui amb uns esquemes mentals que portava allà eficaç, no? Per tant, comenci a veure que determinades coses es poden plantejar ja no sols de forma diferent, sinó des de forma antagònica. I per tant,
Això és un tresor molt important perquè vol dir que aquest treball conjunt entre tots i totes, perquè no és un que ve de fora i ens explica com van les coses i continuament, no és cap dogma, ni és cap sermó ni cap lliçó, sinó que és amb aquesta construcció conjunta i col·lectiva el que fa doncs, que ens anem plantejant certes contradiccions amb aquells esquemes que teníem induïts i que ens plantegi debats que d'altra manera no apareixerien. No? I llavors també hi ha aquesta qüestió del mínim comú denominador, no? Que és que tots i totes tenim clar quina és la qüestió abstracta en si, que és que volem generar un procés de ruptura democràtica per construir una nova república que deixi enrere aquest règim del 78 i que deixi enrere tot el que això ha implicat, no? I en aquí tots ens podem ficar d'acord. Després, quan iniciem aquest procés constituent, ja no serà un procés fet com va ser la Constitució del 78, amb 15 homes tancats en un despatx i repartint-se les cireres, no? I repartint-se el pastís, sinó que serà un procés de debat popular, no perquè ho digui jo, sinó perquè això ja està aprovat al Parlament de Catalunya, en la llei de transitorietat i fundació de la República, en què la nova Constitució de la República no l'escriurem quatre, sinó que l'escriurem entre tots i totes. I per tant, allò que estem fent ara és allò que constituem perquè ens està educant políticament, perquè quan es produeixi aquest debat el podem afrontar amb moltes garanties i amb molta pràctica de coneixement, de debat, de construir consensos i de ser conscients de les problemàtiques que ens afecten per poder-ho afrontar amb les bases d'una república que puguin donar solució a aquestes qüestions i que no acabin sent doncs, una constitució més de les moltes que hi ha i que simplement doncs, sigui això que deia abans, no? Un canvi de bandera i de fronteres. I per tant, jo crec que el Fernando Federes és interessant per això, no? És un concepte que també parlo al llibre que es diu política prefigurativa, que vol dir de dur a terme una pràctica política que respongui a allò que faries un cop haguessis aconseguit els teus objectius, no? I això vol dir, doncs, per exemple, a l'hora d'organitzar-nos, doncs organitzar-nos com s'està fent ara, que és de forma horitzontal, de forma autònoma, de forma autoorganitzada, autofinançada. Per tant, ja estem construint una nova societat dins del que som, no? Per tant, es tracta que aquestes llavors eclosionin i comencem a teixir, doncs, i comencem a construir aquest projecte col·lectiu entre tots i totes. I per tant, aquest treball que estem fent, per molt que sigui molt enfarragós, un dia d'hivern al vespre passant fred i xerrant allà al mig i que estiguem 3 hores per debatre una cosa que potser si no ens aclariria i tot això, doncs no és perdre el temps. És anar fent aquesta escola de reflexió, de pensament i de militància que és fonamental per poder afrontar debats col·lectius molt millors. No cal que em feu preguntes, ja podeu fer debat també, eh? Has de dar tot el color de l'escola? No, l'has de mantenir apretat fins que s'obri la llum. Ara sí. Sí, a part de preguntar, si quiero una mica entrant al debat, no? Entrant al debat de que jo crec que és molt encertat tant el títol com el subtítol. Vull dir, el que està clar és que estem establint una organització, aquesta organització ja ha tingut les seves conseqüències, jo crec que positives. Tenim sempre el problema de dir hòstia, és que avancem molt a poc, però avancem a poc, però avancem amb fermesa, no? I llavors, aquesta autoorganització jo crec que és molt positiva en el sentit que el que has dit vindrà un procés constituent en el que hi hem d'estar molt implicats, perquè tota aquesta estructura territorial que tenim al CDR i que no té cap altra entitat, no la té l'ANC, no la té Òmnium, la tenen però en un altre sentit, un cultural, l'altre de folclor, però la defensa i la implantació del territori la tenim al CDR i això ho hem d'aprofitar. Ho hem d'aprofitar, com que tu has dit, en el procés constituent, bàsicament perquè nosaltres volem una organització i una participació política de baix cap a dalt, no com s'ha fet fins ara. Això és una manera de trencar amb les maneres de fer del règim del 78,
i aquesta manera de fer, de participar i ser molt actius en el procés constituent, això jo crec que repercutirà en el sentit que la societat participi en aquest procés, sobretot participi en els debats, i que aquesta participació en els debats, per a mi, el més important és que siguin vinculants, o sigui que les decisions que es prenguin per consens, per això som un col·lectiu plural, que ens podrà agradar, de vegades, depèn de la ideologia de cadascú, que aquell consens que s'ha arribat no és el que jo voldria, però com que som assemblearis i som democràtics, doncs el que pugui la majoria de la gent, que això sigui vinculant, que no aquestes 15, 20 o 30 persones tècnics, digue-li el que vulgui, són professionals que no deixen de ser representants d'uns partits polítics establerts, i en el que nosaltres volem com a CDR és passar per damunt dels partits polítics i que el poder sigui del poble, com tu molt bé us has dit. Volia fer aquesta reflexió i em sembla que és interessant que seguim això, patint fred, patint calor, però que estiguem presents en els barris, en els pobles, i que tinguem una lluita persistent, perseverant, que això és el que ens fa estar vius, no? I que en el dia de demà segur que aquesta llavor que anem implantant tindrà el seu lloc. A veure, com deies, que ho fa de res, al principi ja tenim una agenda prou de primer any, en aquest moment. Està per la joc, no sé. Deia que en principi, ara? Sí, sí. Que en principi diu que el CDRs, en aquest moment no tenim una agenda prou clara ni definida del que realment crec que ha de ser el CDRs com a tal. Realment nosaltres en aquest moment jo crec que estem vivint una mica la situació en què està el país i en què estan les persones. O sigui, aquesta directriu d'alguna manera és sobre fets que van passant al moment. Però jo crec que és una de les coses que principalment, i crec que és un dels efectes que tenim, és que realment no plantejam el futur tal com ho tenim que plantejar. Vull dir, començar a fer una agenda del que realment, una vegada aquesta situació s'acabi, i que d'alguna manera ja es plantegi el procés a seguir, ja tinguem d'alguna manera una estructura una mica bàsica del que realment creu que ha de ser el CDR enfront de la República. Això, entre altres coses, implica que no es pugui arribar a un punt que la gent es perdi per la senzilla raó que no sap cap on tirar o perquè no hi ha una direcció pròpia amb la qual cadascú fa el que li dona la gana. És un dels principals motius de per què també els CDR s'estan perdent personalitat en aquest aspecte. Sí, de fet, el llibre, que avui no pensant em diu, quan parlo pluralitat no sols parlo dins d'un propi CDR, sinó d'entre CDRs, no? Vull dir, els CDRs que semblen com una castanya. Vull dir, hi ha uns que es dediquen molt a determinades campanyes i en canvi n'hi ha d'altres que es dediquen a completament d'altres, no? I també, això porta un altre debat que també plantejo, que és el paper del CDR en el barri o en el municipi en el qual està, no? És a dir, el CDR més enllà de les campanyes per la República amb temes, doncs, com deia abans, no? De l'habitatge o del que sigui, no? I en aquest sentit, doncs, hi ha CDRs que estan fent moltes campanyes en relació a les problemàtiques del barri o del municipi i, en canvi, n'hi ha d'altres, no? Que viuen potser més centrats en el que és el procés en si, no? I això fa, doncs, que entre CDRs també hi hagi molts perfils diferents. I això doncs també ho pots veure com una cosa positiva i també a l'hora té les seves coses negatives, no? Però precisament els moviments autònoms i que a més, repeteixo, viuen una situació d'excepcionalitat democràtica en la qual és complicat organitzar-se i coordinar-se, etcètera, etcètera, doncs provoca aquestes situacions, no? I llavors també és veure com això
per quallar i com fer que no es trenqui la unitat del FEDER, és la unitat no com tots a la mateixa direcció i tots seguint les mateixes ordres i mateixos criteris, sinó en tant quan aquest mínim comú denominador que deia. No? Llavors, una mica el plantejament és, si hi ha un mínim comú denominador clar, llavors és igual que uns tirin més per un cantó i els altres tirin més per un altre, perquè si ho fan així, doncs serà per la realitat del lloc on estan o per la realitat de la composició del seu FEDER. El problema és si en sec aquest mínim comú denominador es trenca, perquè llavors sí que un FEDER bueno, ha d'anar amb la línia antagònica d'un altre, i llavors aquesta pluralitat ja acaba sent motiu de contradicció de parcitat. Llavors, això sí que és una qüestió completament diferent. I com això també amb el règim del 78 s'acaba domesticant, no? I aquella edició 62 que tenia una col·lecció per publicar els clàssics de la filosofia en català des de Marx fins a Adam Smith o la Gran Enciclopèdia Catalana o tots aquells projectes editorials que tenien en compte els països catalans com a conjunt, tot això s'ha anat perdent en els anys i el que s'ha acabat ficant a les llibreries i sobretot als aparadors de les llibreries doncs és la Pilar Rahola, el Màrius Carol, el Sala Martín, no? Vull dir, s'ha domesticat, s'ha comercialitzat els interessos, òbviament, dels qui manen tot això, i en canvi, la gent organitzada, els països catalans, han estat capaços de recollir diners per a Bancària i han estat capaços de recollir diners per 1.000 projectes
i en canvi no hem estat capaces nosaltres de generar els nostres propis mitjans de comunicació, per generar els nostres propis espais editorials que siguin potents, no? Tenim un munt de petites editorials, front doncs, a la part del País Basc, que és una editorial de referència i crítica, clar, tot això no hem sigut capaços de crear-ho. I això no res més, hauria de ser, o no hauria de ser res més, que el fruit d'aquesta organització que ara estem tenint. És a dir, a mesura que es van consolidant aquestes estructures de poder popular i es va creant aquesta base de sentit crític, és possible d'anar plantejant nous projectes. I segurament un llibre com aquest, per molt que ara sigui minoria, uns anys enrere, a ningú li hagués passat pel cap que aquest llibre es pogués trobar a la llibreria La Capona o a la Bacus o en qualsevol llibreria estàndard, perquè això només seria distribuït en ateneus populars i en casals i en paradetes a no sé on. I, no? Per tant, ja hem anat fent aquests avanços, però entenc que la resposta a la pregunta és que això és un reflex d'aquesta autoorganització i de les estructures que ha sigut capaces de crear. No? I que, per tant, fins que no s'arribi a un major grau de maduració i de consciència de la importància de tindre aquestes estructures paral·leles per poder-nos dotar d'instruments teòrics. I no sols això, sinó també tindre mitjans de comunicació que ens expliquin el que succeeix per des d'una visió del que som nosaltres mateixos, que és dir, som gent de carrer. No? Pues, fins que hi hagi aquest grau de maduració, ja hi ha hagut intents i darrerament hi ha hagut algun d'important i no hem sigut capaces de consolidar-lo. Per tant, entenc que si això té futur, doncs potser llavors començarà a haver una base crítica suficient i una iniciativa prou potent com per poder plantejar projectes d'aquesta envergadura que fins ara doncs, no hem estat capaços de tirar endavant. I torno a dir el mateix, no podem canviar una dinàmica històrica de dècades en un any. No? Perquè a vegades també ens fiquem pessimistes o la gent critica perquè el FDR és l'únic que fer no sé què. Bueno, el FDR és, fan el que poden fer amb els recursos que tenen i estem disposats a fer. No tant es pot dir o exigir al FDR que faci coses que d'altres amb uns més recursos i amb una base molt més sòlida no gosen fer o no volen fer. No? Per tant, el que deia abans del taulell d'escacs, amb el PO l'has de jutjar pels moviments que pot fer com a PO. No li pots donar al PO que faci salts de cavall o que faci diagonals de reina. No? Per tant, hem de ser una mica curosos i respectuosos amb la gent que està treballant i saber que hi ha una exigència, s'ha de medir per aquesta realitat. Què faries si tinguessis el poder per decidir? Llavors seria que hauríem fracassat. Perquè si no, ara estem parlant de coses col·lectives. I jo si dic que el poder viu en el seu moment, podria dir que em fracassat. Tu has dit que hi ha altres que tenen les possibilitats d'empoderar-se més. Si tu tinguessis més poder... Si tu tinguessis més poder quan et perdre, què faries? O què faríem? Clar, la qüestió és aquesta, que els que tenen majors recursos no tenen com a objectiu l'empoderament del col·lectiu, sinó que funcionen des d'una lògica completament diferent. I funcionen des d'una lògica de que uns, normalment a Barcelona, no podria ser d'altra manera, decideixen X i el que fan és comunicar les bases, no? Com diuen ells, a comarques, en què s'ha de fer X, no? I ja ve tot fet, el PAC, amb la setmana i tot. Amb l'imaginari, què fem? Doncs, qüestionar-ho. I sobretot aprofitar moments conjunturals com l'actual en què el règim mostra el seu rostre real per plantejar aquestes contradiccions. I aprofitar les contradiccions que aquest règim ens mostra per plantejar-ne d'altres que continuen estant amagades. Com és, per exemple, doncs, que cada dia, només cal seguir 4 o 5 comptes de Twitter, hi ha desnonaments, continuaven desnonaments, 10 anys després. No? I continuaven un seguit de lluites i de problemàtiques, com la vaga del 8 de març d'aquesta setmana. No? Vull dir, estem vivint una situació de violència de gènere que és molt greu, és excessivament greu. Ja no sols per l'augment de violència que està havent des de la més dura com són els assassinats
fins a les coses més rellevants, sinó perquè amb l'autobús aquest que circula avui a Barcelona han transportat pels Mossos d'Esquadra i les persones que han anat a protestar són les que arreglen la situació judicial i les que tindran problemes legals. No? Per tant, des del poder s'està blanquejant un discurs que a més fora dels Països Catalans, com estem veient, va guanyant poder a les institucions també, i això vol dir que no l'altaveu major i vol dir que aquesta gent tingui majors facilitats per poder difondre aquest missatge. No? I això ja implica una reflexió que va més enllà del llibre, però que ja que es planteja crec que és important, no? Que és com frenem aquesta ofensiva de la reacció. No? I per tant, el que sí que és segur, que continuar fent el que hem fet fins ara no ho frenarem, perquè precisament això és el que l'ha generat. No? És aquesta contradicció, com dir, en deixen per la base social a base dels pressupostos autonòmics. Ostres, però és que si estem com estem és perquè l'autonomia ha fracassat. Com vols utilitzar l'eina que s'ha anat al fracàs amb una eina per trobar la solució? No? Pues, igual, si hi ha un moviment creixent, completament reaccionari, que està plantejant eliminar coses que són elementals i que a més ja estan desfassades per la qualitat que estan patint, si aquesta gent tenen un eco i tenen un suport social és perquè com a societat estan fracassant, perquè els que estan gestionant les institucions estan fent unes polítiques tan tèbies o tan suaus que fan que aquesta gent tenen espai, perquè el que estan fent tampoc no respon a les necessitats de la gent que pateix. Per tant, molts cops, quan la gent veu que el que té no li serveix, acaba donant la seva confiança a aquest tipus d'experiments. No? I això ja ho hem viscut en d'altres èpoques i en d'altres dècades. Per tant, hauríem de ser conscients de com ens ho fem per fer aquesta reacció, com ens ho fem per capgirar i recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre que tant es pregona, però que no es veu l'estratègia per enlloc, etcètera. Tot això són debats profuns que segurament no tenim nosaltres els mecanismes suficients com perquè tingui una transcendència, però almenys de moment, doncs, amb el que tenim hem de fer. El que no pot ser una excusa és dir, ah, per anar els dimarts o els dimecres o els dijous o les reunions i estar allà una hora i acabem fent coses que només arriben a quatre, però això és per el temps, no. Això és començar a ficar les bases per començar a canviar les coses. Per tant, ens hem d'implicar, no té més. I hem d'aprofitar aquestes contradiccions per anar guanyant aquestes consciències. I jo crec que d'un any o dos anys, millor dit, ençà, hem avançat molt en aquest sentit. No? La imatge que té la gent del que és el parell judicial, del que són les coses policials, del que són les formes de fer, del que és la Unió Europea, tot això són coses que fa 5 anys ningú es qüestionava. No? La Unió Europea era el progrés, era la llibertat, era la democràcia, i ara estem veient que és la Unió Europea. No? Gràcies a tots i a totes per venir.